Volem conèixer com es planteja el Consell esta recta final de legislatura i sobretot els reptes que té per a continuar millorant la vida dels valencians i les valencianes. Estem a pocs dies, a pocs mesos d'acabar esta legislatura i no només és el moment de fer balanç, sinó també de parlar de futur, de quin futur volem per al nostre país, de quin futur volem per als valencians i les valencianes. Mire, sembla que fora ahir quan des d'este mateix faristol la portaveu de la dreta llançava tot tipus de prediccions apocalíptiques sobre el pacte de govern entre Compromís, PSPB i Podem. Es va dir que este seria el govern del caos, que la economia s'enfonsaria. I avui, per primera vegada en molt de temps, podem dir que el nostre nivell de desocupació està per davall de la mitjana d'Espanya, per primera vegada en molt de temps. Creem més ocupació que altres comunitats autònomes. Alguna cosa haurem fet bé, alguna cosa us haurà fet bé, com la Valent Joves, que està permetent que molts joves accedisquen per primera vegada a un lloc de treball i tinguin i guanyen experiència. Que, per cert, diners que abans en el Partit Popular no s'invertien, per cert. Bé, esta setmana també hem conegut, i avui es va dir també, per part de la portaveu de la dreta, que este govern seria un autèntic desastre per a l'educació. I esta setmana també hem conegut que hem aconseguit el nivell més baix d'abandonament escolar. Així que enhorabona, conseller. També es va dir des d'esta mateixa trona que este seria un govern inestable. Fins i tot va dir la senyora Bonig que no passarien de 2017. I així estem, acabant la legislatura amb una majoria estable, amb quatre pressupostos a les nostres esquenes, aprovats en temps i forma. Cosa que no ha passat en altres territoris. Si fem balanç, podem dir que estem en el bon camí, però també som conscients de que encara queden moltes coses per fer, molt de camí per recórrer, i aquest camí seria molt més profitós, i això ho sabem, per als valencians i les valencianes, si la Generalitat comptara amb tots els recursos que li pertoquen, si des de Madrid tinguérem un govern aliat a les nostres polítiques. O diré d'una altra manera, podríem dir que els valencians, este govern, hem trobat a faltar a Madrid un acord del Botànic com el que hem aplicat, el que hem treballat i que tants bons resultats ens està donant així. I quan reivindiquem l'acord del Botànic, no parlem d'un pacte entre partits polítics. No parlem del qui, estem parlant del què. Parlem d'unes prioritats, uns principis i unes polítiques que milloren la vida dels valencians i les valencianes. I li posaré alguns exemples. Este govern ha millorat i molt l'educació. Un gran treball de tot l'equip de la conselleria. Una de les prioritats, una de les grans apostes, i ho sap, ha sigut l'educació de 0 a 3 anys, amb aules públiques i amb el bo infantil. És una prioritat perquè no només té eixa vessant educativa, sinó que també té la vessant d'igualtat d'oportunitats i també la vessant d'igualtat entre homes i dones, perquè facilita la conciliació. És una etapa fonamental per a tots els xiquets i xiquetes, vinguen d'on vinguen, tinguin una base. Doncs bé, este govern del Botànic destina per a eixa causa, saben quant? 51 milions d'euros. Saben quina és la previsió en el projecte general de pressupostos de l'Estat? 1,2 milions d'euros. És a dir, mentre nosaltres anem a dedicar 51 milions d'euros només per a la nostra terra, en el projecte de pressupostos del govern central n'hi ha només un milió per a tot l'Estat. El que reivindiquem i pel que treballarem des de Compromís és per a que els pressupostos siguin més botànics. Volem que els pressupostos siguin més botànics. I, evidentment, des de Compromís defensarem sempre que a Madrid aprenguin del que estem fent així junts, del que estem fent així junts, en equip i pensant sempre en el benestar dels valencians i les valencianes. No demanarem perdó per reivindicar el que estem fent, per reivindicar el que és just i per posar en valor tot l'esforç que ha fet este Consell. Podem parlar també de dependència, on estem fent un gran esforç per a resoldre abans, per a pagar al dia, per a millorar l'atenció, però l'Estat continua sense assumir allò que diu la llei, pagar el 50%, i si s'aprovaven els pressupostos generals de l'Estat arribaríem al 18%, que és una millora, però continuem estant ben molt lluny d'aquest 50%. Senyor president, dins dels reptes que tenim per davant en els pròxims mesos, però també en la pròxima legislatura, el que necessitem d'una vegada per totes és la reforma del sistema de finançament. I subscric les seues paraules este dissabte quan parlaven d'esta reforma al Pedro Sánchez. Les subscric. El que no puc subscriure i el que no podem acceptar és el silenci del president espanyol davant d'esta justa petició. Arribats a aquest punt, li dic que des de Compromís encarem els pròxims mesos amb il·lusió. Que aquest canvi no cabe, no pare. Que el Botànic i les polítiques per a millorar la vida dels valencians continuen. Ja ho vaig dir en el debat de política general i el temps crec que en referma. No volem que torni la dreta.
ni la que ens va furtar els diners als valencians i les valencianes, ni la dreta que ens va furtar els drets, ni la dreta que ara has vist de color carabassa. Senyor president, llarga vida al Botànic.